Pel cicle del Terrassa Comissariat 17-18 hem fet un cicle de 5 exposicions, 4 exposicions individuals i una exposició col·lectiva al final. Les 4 exposicions individuals són projectes nous, de nova creació, que s'han fet expressament per l'ocasió del cicle i que s'ensenyen per primera vegada aquí a l'Espai 2 a la Sala Montconill. El cicle es titula Mesurar amb precisió els cims llegendaris, una mica fent al·lusió a aquesta idea entre la meticulositat en l'anàlisi dels materials, les ruïnes, la convivència amb allò més material i més físic, amb tot el que té a veure amb el relat, la llegenda, la creació d'una història, aquest viatge entre allò físic i real i el món imaginari, per finalment no fer cap diferència, sinó pensar com van de la mà i en realitat els límits són molt difusos, i com podem arribar a confondre aquests dos mons, aquests dos paral·lelismes. El marc general que vaig imaginar a partir del qual poguessin treballar els 4 artistes que he convidat parteix de la història d'un arqueòleg o aficionat a l'arqueologia, que era Schliemann, que era un alemany que es va enriquir, que va tenir una vida molt apassionada i plena de trifulques, que era comerciant, va guanyar molts diners molt de pressa, però la seva gran passió era l'estudi de les llengües i la literatura. En un moment donat de la seva vida estava totalment obsessionat, podríem dir, per la llegenda de Troia i el seu objectiu va ser, en un moment donat, anar a descobrir la ciutat. Ja s'havien fet altres recerques arqueològiques, això se situa una mica als inicis de l'arqueologia, llavors altres persones més o menys aficionades, més o menys expertes a l'arqueologia havien intentat ubicar aquesta ciutat llegendària a la costa del Mediterrani, però ell no va fer cas dels estudis que s'havien fet fins aleshores i la peculiaritat de la seva recerca és que es va basar únicament i exclusivament en la llegenda de l'Odissea, que és on apareix, on s'anomena aquesta ciutat. A partir d'aquest relat, d'aquesta història de la vida de Schliemann i de la manera en com ell va voler fer arqueologia i com després finalment va trobar aquesta ciutat i va dur a terme unes excavacions impetuoses en el Mont Hisarlik, que és on va ubicar ell el que va dir que era la ciutat de Troia, és interessant perquè justament pel fet que es va basar només, únicament i exclusivament, en el relat llegendari que atorguem a un autor que no se sap ben bé del cert si va existir o no, que és Homer. Aquest encreuament entre una recerca d'evidències materials en el món real, en la cosa més material possible, en l'observació d'objectes, d'indicis materials, amb el que és un text llegendari, mitològic, en el que segurament es creuen fets que potser van ser verídics, però també molta imaginació, és una mica on volia ubicar tot aquest cicle i on se situava el punt de partida del treball que després hem fet amb cadascun dels artistes. L'interès era una mica això, indagar en com allò material i allò imaginari tenen un punt en comú. El fet també de partir d'un relat, d'una història, fins i tot d'una llegenda, era important perquè molts dels artistes que treballen en el cicle utilitzen la construcció de relats, d'històries, treballen molt amb el text i també amb la recerca, doncs situar-ho a partir d'aquí semblava com un punt d'origen que ens podia portar cap a llocs interessants. Una de les coses que ha sigut important al llarg del cicle també és el fet de pensar l'espai expositiu en si, ser conscients que estem treballant a Terrassa, a l'actualitat i com es despleguen el que comença sent una investigació, un treball de recerca, com es desplega en l'espai expositiu i com cadascun d'aquests artistes utilitza i ocupa la sala d'exposicions. Tot això, com que són projectes a més de nova creació, això ens ha permès treballar molt colze a colze i experimentar molt o portar molt a l'extrem el pensar el desplegament a la sala d'exposicions de cadascun dels projectes.